somiar, allí en un tendú se va trobar un paper, una poesía, i parlava de la llibertat, parlava d'un pardal que volava lliurement i una persona volia fer aquest pardal seu, volia que fos seu aquest pardal. I aleshores ell diu, vaig a tallar-li les ales, perquè si li tallen les ales serà meu i no podrà volar i llavors serà meu, que és el que jo vull, que siga meu. Però ell mateix diu, però si li tallen les ales no serà lliure d'estar en mi perquè l'hauré obligat. Aleshores ell deixa com està. I això va una miqueta aquesta poesia que està en
Thank you.